Avui parlem de les feines de casa. Són activitats molt comunes. Totes les persones tenen tasques a casa. Capçalera i comencem. Hola de nou. Estàs en Valencià en veu alta, el canal on t'ajudaré a parlar valencià amb fluïdesa, pas a pas, des del primer dia. Avui vas a escoltar un podcast per a millorar la teua capacitat auditiva i la teua comprensió. Les feines de la casa també es poden dir les tasques de la llar. Són una obligació per a tot el món. Tema de debat i en ocasions de discussió. Requereixen esforç, disciplina i organització. Cada dia hi ha alguna cosa que fer. Algunes feines de casa són fàcils, altres tasques són pesades. Cada persona té la seva manera d'organitzar-se. Cada persona busca un sistema que funcione en la seva vida diària. Moltes persones fan les tasques al matí. S'alcen, obrin les finestres i comencen el dia amb ordre. Fan el llit, arrepleguen la roba, netegen un poc la cuina. Els agrada començar el dia amb una casa neta i tranquil·la. Diuen que una casa ordenada ajuda a tindre una ment ordenada. Diuen que el dia és més fàcil quan l'espai està net. Però això no ho pots fer si te'n vas prompte a treballar. Altres persones prefereixen fer les tasques a la vesprada. Treballen al matí i no tenen temps. Arriben a casa, descansen un poc i després netegen. Posen una rentadora, preparen el sopar, organitzen la roba. Els agrada fer les tasques amb calma. No tenen pressa. Volen un ritme lent després del treball. Les feines de casa són molt variades. El millor és intentar fer les tasques entre tots els membres de la família. Algunes persones gaudeixen de cuinar. Els agrada preparar menjar casolà. Els agrada tallar verdures, mesclar ingredients i crear plats nous. Altres persones no gaudeixen gens de cuinar. Ho consideren una obligació i el problema és que cada dia cal menjar. Molts animals no tenen este problema, però els humans tenim l'esclavitud d'haver de menjar diàriament i no sols una vegada. Això requereix molt d'esforç. Per això hi ha gent que prefereix el menjar ràpid. Prefereixen passar poc de temps en la cuina. La neteja també és diferent per a cada persona. Algunes ho fan com una obligació. A unes altres no els agrada, però gaudixen de veure-ho tot net i ho fan sense queixar-se. Unes altres són disciplinades i sempre tenen la seva casa perfecta. Algunes directament no ho fan. Algunes persones netegen un poc cada dia. Passen un drap per la taula, agranen el sòl o ordenen l'escriptori. Són accions xicotetes, però ajuden molt. La casa es manté neta, sense un esforç gran. Altres persones netegen un dia concret. Trien un dia de la setmana i netegen tot en una sola sessió. Netegen el bany, la cuina, el saló. És un treball més llarg, però només ocorre una vegada a la setmana. La roba és una altra tasca important. Moltes persones llaven la roba quan el cistell està ple. Altres persones llaven la roba en dies fixos,
dilluns, dimecres o divendres. Cada persona té el seu ritme. Després arriba el moment d'estendre la roba o d'utilitzar la secadora. Després arriba el moment de plegar i guardar. Per a algunes persones, doblegar la roba és relaxant. Per a unes altres, és una tasca pesada. Són moltes les obligacions domèstiques: neteja, ordre, cuina, compres. Però no ens oblidem d'altres tals tasques de gestió: economia, factures, assegurances, manteniment, reparacions. La vida no és fàcil. La tecnologia també ajuda. Moltes persones usen aplicacions per a organitzar tasques. Fan llistes, marquen activitats i reben recordatoris. Altres persones prefereixen un paper i un bolígraf. Escriuen el que necessiten fer. Ratllen el que ja està fet. És un sistema simple, però funciona molt bé. Les màquines ens ajuden molt. Fa moltes dècades que tothom té una llevadora. Des de fa molts anys, la majoria de famílies disposen de rentaplats. En moltes cases hi ha aspiradores i també sofisticats robots que són capaços de netejar autònomament. La majoria de dispositius tenen una connexió a internet amb la qual controlar-los i comprovar els seus programes. I ara, pensa tu, com organitzes les teues tasques a casa? Prefereixes fer un poc cada dia o prefereixes un dia gran de neteja? Quina tasca t'agrada més? Quina tasca et costa més? Pots dir les teues idees en veu alta o escriure-les en un quadern. Pensar en els teus hàbits també és una manera de conèixer-te millor i una manera de practicar valencià. Si vols aprendre més, torna a escoltar-me. Segur que entens més coses que la primera vegada i és ideal escoltar-ho per tercera vegada seguint el text. Així acabaràs de dominar tots els detalls. Si t'atreveixes, intenta aplicar la tècnica de la imitació simultània, llegint en veu alta el text quasi al mateix temps que jo. Gràcies per escoltar Valencià en veu alta. Podràs trobar més podcast al canal i també trobaràs altres vídeos per a practicar la imitació del valencià real per al dia a dia. El teu treball diari te farà millorar pas a pas des del principi. Cuida't i parla en valencià.